Desembolicat express avui, no tenia paciència, tu. Hombre! Clàssic dels clàssics, el pijama. Jota Sonora, quan és regalo de Nadal. També es pot dir pijama, però la gent fa servir pijama. Sempre surt molt d'esport en el pijama d'home, raquetes de tenis, pilotes de rugby, dues raquetes i l'eslògan Work hard and play with heart. Volem dir, treballa fort i juga amb el cor. 3, marca 3, s'ha sentit parlar bastant. Sleep with 3, diu aquí, dorm amb 3. Bueno, amb 3 vol dir la marca, no que dormis amb 3. Bueno, treballen bé aquesta gent, M'agrada molt aquest pijamet, que no el faré servir per res, perquè ja us dic, jo soc de dormir amb pilota picada. Desagradable? Bueno, aquell palet arrissat que queda allà als llençols sempre. Lleig. Sobretot quan t'ho trobes en un hotel. Work hard. Això hauràs de fer, work hard, treballar fort i mirar de guanyar algun caler que puguis comprar alguna cosa una mica més decent que aquesta merda. Work hard. Tens el tiquet?